CADÍ sempre seran cuidat de que les granges vagin endavant I cuidin sobretot el que és el producte final. Amb aquesta comarca sort n'hi ha hagut de que hi hagués CADÍ una cooperativa. Ha estat molt ben portada I ha fet que granges petites, empreses ben bé casolanes, hagin arribat fins ara. Això no ha passat que el resto de Catalunya no ho pot trobar.